L'emissió de la vàlvula protectora de 4 circuits amb 7 empalmaments i prioritat d'ompliment del primer i segon circuit és la d'assegurar la pressió en els altres circuits en el cas d'existir una fuita d'aire i quedar sense pressió un circuit. En aquesta vàlvula, l'aire destinat als circuits 3 i 4 és dirigit a les entrades 11 i 12 des dels dipòsits d'aire comprimit dels circuits 1 i 2. D'aquesta manera, arriba únicament aire sec als circuits 3 i 4. En els esquemes de frens, la vàlvula protectora té el seu símbol corresponent. El símbol de la figura indica que la vàlvula té una entrada provinent del compressor, dues entrades provinents del primer i segon circuit i 4 sortides. La vàlvula va muntada al circuit de frens entre el regulador de pressió i els dipòsits d'aire comprimit. La vàlvula té una entrada de l'aire que ve del compressor marcada amb el número 1. Una entrada provinent del primer circuit marcada amb el número 11. Una entrada provinent del segon circuit marcada amb el 12. Una sortida pel primer circuit marcada amb el 21. Una sortida pel segon circuit marcada amb el 22. Una sortida pel tercer circuit marcada amb el 23 i una sortida pel quart circuit marcada amb el 24. Els principals elements que formen la vàlvula protectora de 4 circuits són 4 vàlvules de sobreeiximent. Aquestes vàlvules estan en comunicació amb l'aire atmosfèric per la part superior. 4 molles que empenyen les vàlvules a la seva part inferior. 4 cargols que ajusten la obertura de les vàlvules a la pressió de 7,0 bar amb una tolerància de menys 0,3 bar. I 2 vàlvules de retenció que permeten el pas de l'aire des del primer i segon circuit cap al tercer i quart. Necessiten una pressió de 0,2 a 0,3 bar a la seva entrada per obrir-se. Quan les vàlvules de sobreeiximent estan tancades, la pressió de l'aire a l'interior dels diferents circuits s'identifica com a pressió residual. Quan els circuits estan buits, les vàlvules de sobreeiximent, empeses per la força de les seves respectives molles, tanquen la comunicació de l'aire del circuit procedent del compressor amb els diferents circuits. Al posar el motor en marxa, l'aire procedent del compressor passa pel regulador de pressió i arriba a l'entrada 1 de la vàlvula protectora. Pels conductes interns arriba a la superfície circular de les vàlvules de sobreeiximent del primer i segon circuit. Cada vàlvula de sobreeiximent té una superfície circular identificat a la figura amb la lletra A, per on rep la pressió de l'aire provinent del compressor, i una superfície anular B, per on rep la pressió del seu circuit si hi ha pressió residual en el seu interior. Cada vàlvula té una espiga que limita el pas de l'aire quan està parcialment oberta. Quan la pressió a la superfície circular de les vàlvules del primer i segon circuit
és superior a la pressió d'obertura, s'obre en primer lloc la que la pressió ha quedat ajustada més baixa dins de la tolerància. En el cas de la figura, el primer circuit està ajustat a 7,0 bar i a 6,9 bar el segon, per la qual cosa s'obre en primer lloc la vàlvula de sobreeiximent del segon circuit. No hi ha un ordre establert a l'obertura de les vàlvules. S'obre en primer lloc la que la pressió ha quedat ajustada més baixa dins de la tolerància. Si les revolucions del motor són baixes, el compressor envia poc aire. L'espai entre l'espiga de la vàlvula de sobreeiximent i la seva guia és suficient perquè tot l'aire procedent del compressor passi per la sortida 22 cap al dipòsit acumulador del segon circuit. Des del dipòsit acumulador arriba a la vàlvula de retenció per l'entrada 12. Quan la pressió dinàmica supera el 0,2 o 0,3 bar, que és la pressió d'obertura, la vàlvula s'obre i pel circuit intern l'aire arriba a la superfície circular de les vàlvules de sobreeiximent del tercer i quart circuit. La vàlvula del segon circuit, quan rep una determinada pressió a tota la seva superfície, s'obre totalment. Si les revolucions del motor són baixes i el compressor envia poc aire, pot passar que tot i ser el primer circuit d'ompliment prioritari, s'obri seguidament la vàlvula del tercer circuit, a l'estar ajustada la seva pressió d'obertura a 6,7 bar i la del primer a 7,0. La obertura de la vàlvula de retenció augmenta la pressió dinàmica en 0,2 o 0,3 bar a la superfície circular de la vàlvula de sobreeiximent del primer circuit, que suma 6,9 o 7,0 bar, però no és suficient per obrir-la. La pressió d'obertura de la del tercer circuit és de 6,7 bars. Quan la pressió supera la de la seva obertura, la vàlvula s'obre. A continuació, s'obre la del primer circuit i seguidament el quart. Quan totes les vàlvules de sobreeiximent estan obertes, la pressió augmenta a tots els circuits fins a la de desconnexió del regulador de pressió. Si el mateix procés s'efectua amb revolucions altes del motor, el compressor envia més quantitat d'aire. Quan arriba a la superfície circular de les vàlvules de sobreeiximent del primer i segon circuit, s'obre en primer lloc la del segon, ja que la força d'obertura ha quedat ajustada més baixa dins de la tolerància. La espiga que limita el pas no té prou espai perquè passi tot l'aire que arriba del compressor. La pressió dinàmica que es forma a la superfície circular desplaça la vàlvula fins que l'espiga allibera l'orifici i permet el pas d'una part de l'aire cap a la sortida 22 i dipòsit acumulador del segon circuit, des del qual i per l'entrada 12 arriba a la vàlvula de retenció. Al mateix temps, la pressió dinàmica a la superfície circular de la vàlvula de sobreeiximent del primer circuit supera la pressió d'obertura i l'obre. Allibera l'espiga de la seva guia i per la sortida 21 l'aire passa al dipòsit acumulador del primer circuit, des del qual i per l'entrada 11
arriba a la vàlvula de retenció. Les dues vàlvules s'obren i pels conductes interns l'aire arriba a la superfície circular de les vàlvules de sobreeiximent del tercer i quart circuit. A mesura que s'omplen els dipòsits del primer i segon circuit, va augmentant la pressió al seu interior i també a la superfície circular de les vàlvules de sobreeiximent del tercer i quart circuit. Aquestes vàlvules s'obren quan la pressió en el primer o segon circuit supera la seva pressió d'obertura. En aquest cas, s'obre en primer lloc la del tercer circuit, que la pressió d'obertura ha quedat més baixa i l'aire passa a omplir-lo. Quan la pressió és superior a la d'obertura de la vàlvula de sobreeiximent del quart circuit, també s'obre. A l'arribar a una determinada pressió a la superfície anular, s'obren totalment totes les vàlvules. Un cop estan totes obertes, la pressió puja en els quatre circuits fins a la pressió de desconnexió del regulador de pressió. Si amb el motor en marxa i amb els circuits de plena pressió es produeix una pèrdua total d'aire en un circuit, en aquest cas el quart, la pressió en els circuits sans pot caure breument a la de tancament de la vàlvula del circuit defectuós. No obstant això, augmenta de nou a la pressió d'obertura de la vàlvula. Si s'atura el motor, baixa la pressió fins a la de tancament de la vàlvula de sobreeiximent del circuit danyat, que es tancarà abans que les altres al no tenir pressió residual a la seva superfície anular. Les vàlvules de retenció es tanquen. Els altres circuits tindran una breu baixada de pressió, però mantindran les vàlvules obertes. Si amb el motor en marxa la pèrdua total de pressió és en el primer circuit, cau breument en el segon fins a la pressió d'obertura de la vàlvula del circuit defectuós, però a causa del subministrament ulterior del compressor augmenta ràpidament fins a la d'obertura del circuit intacte. El tercer i quart circuit romanen amb la pressió assegurada al seu nivell complet pel fet que la vàlvula de retenció del circuit amb la fuita es tanca i evita el retorn de l'aire. Si a l'aturar el motor hi ha una petita fuita en el quart circuit, baixa lentament la pressió a tots els circuits fins a la pressió de tancament de la vàlvula de sobreeiximent del circuit danyat. Els altres es mantenen a la pressió de tancament de les vàlvules i amb la pressió residual a l'interior dels tres circuits sans. El circuit amb la fuita es buida per complet i queda sense pressió residual al seu interior. Si es posa de nou el motor en marxa, l'aire arriba a les vàlvules de sobreeiximent del primer i segon circuit. Reben la pressió de l'aire que ve del compressor a la superfície circular i la pressió residual a la anular. La suma de les dues pressions obre les vàlvules. L'aire passa a omplir els dipòsits acumuladors d'ambdós circuits i després d'obrir les vàlvules de retenció arriba a la superfície circular de les vàlvules de sobreeiximent del tercer i quart. La vàlvula de sobreeiximent del tercer circuit rep la pressió de l'aire a la superfície circular i la residual a la anular. Quan arriba a la pressió d'obertura, l'obre.
El quart circuit està buit. La vàlvula rep la pressió de l'aire que ve del compressor a la superfície circular A, però no rep cap pressió residual a la anular B, pel que necessita la pressió d'obertura a la superfície circular per obrir-la. Un cop oberta, l'aire passa a omplir el circuit fins a la pressió de desconnexió del regulador de pressió, ja que la fuita és petita i el compressor subministra l'aire suficient per mantenir la pressió a tot el sistema. Si s'atura el motor i la petita fuita es produeix en el primer circuit, va baixant la pressió en el mateix i també en el segon fins a la pressió de tancament de la seva vàlvula de sobreeiximent. El primer circuit es buidarà completament. El tercer i quart no es veuen afectats, ja que les vàlvules de retenció eviten el retorn de l'aire. Al posar de nou el motor en marxa, al tenir pressió residual, s'obre la vàlvula de sobreeiximent del circuit SA. El danyat rep la pressió de l'aire que ve del compressor a la superfície circular, però no en rep cap a la anular. La vàlvula s'obre quan la pressió a la superfície circular supera la d'obertura de la vàlvula. Un cop oberta, s'omple el circuit i la pressió puja fins a la de desconnexió del regulador de pressió, ja que la fuita és petita i el compressor subministra l'aire suficient per mantenir la pressió màxima a tots els circuits. A la vàlvula de seguretat de 4 circuits amb prioritat d'ompliment del primer i segon circuit, en cas de fuites d'aire en el tercer o quart, afecta també el primer i segon, ja que si es para el motor en aquests dos circuits, baixarà la pressió fins al tancament de les vàlvules de sobreeiximent. Si per contra queda avariat el primer o segon circuit, no afecta el tercer ni el quart, ja que les vàlvules de retenció asseguren la plena pressió en els mateixos al bloquejar el retorn de l'aire.